Sabies que la cosmètica ebrenca ja és internacional? Espai Aruna Cosmètica, guardonada amb el premi Organics Clean Awards 2022, el millor producte facial. Dissabte, bueno, anem al camp del Peralada, sabem que és un camp complicat, césped natural, que nosaltres no estem massa acostumbrats, però bueno, l'equip ve de guanyar a casa, ja portem 3 partits seguits guanyant, Girona, Reus i Montañesa, i bueno, fora de casa sabem que és difícil competir, és difícil guanyar, però anem a competir, anem en totes les nostres armes.